La casa del pintor té una sala dedicada a Marià Pi de la Serra, precisament a l'estança on va néixer Joan Abelló. Atret per aquest artista, Abelló va arribar a comprar-ne fins a 35 obres, la majoria de les quals es troben en aquesta sala. D'altres, al taller de l'artista, però la més destacada es troba a l'exposició permanent del museu, el quadre Noia estiuejant. Marià Pi de la Serra va néixer a Barcelona l'any 1877 i ha estat considerat un pintor postmodernista. La seva estada parisenca trasbalsà la seva vida i el seu estil. La seva pintura es centrà en retrats i paisatges i en aquests últims mostrà un impressionisme esclatant. En tornar a Catalunya, l'estil impressionista li va durar ben poc, però li serví per definir el seu propi estil, que podem observar millor en les seves obres en figures que no pas en els seus paisatges. De la mateixa manera que havien fet pintors impressionistes com Monet, Pissarro o Sisley, Pi de la Serra presentava sovint dues versions idèntiques d'una mateixa imatge copsada en moments diferents. Un exemple d'aquest particular costum l'observem al quadre La carretera de Sants, que va ser pintat tant en un moment de pluja com en un dia de sol. A finals dels anys 20, Pi de la Serra evolucionà cap a un estil més sobri, però en el món de la figura hi evocava un peculiar estil expressionista. Els seus quadres, on sovint feien de models la seva dona i els seus fills, exhibia uns personatges de proporcions gegantines, com s'aprecia a l'obra Noia estiuejant. Pi de la Serra va representar així l'antítesi de la protagonista femenina de l'obra La ben plantada d'Eugeni d'Ors. Aquesta desproporció l'evidencia, a banda dels trets de les persones, en la mida dels paisatges que apareixen al darrere. Aquests retrats, però, amb els anys, es van anar suavitzant. Malgrat tot, aquest estil formaria part d'una sèrie estranya i inquietant d'obres que no trobem en cap altre pintor català de l'època. La col·lecció Abelló també té una bona representació de dibuixos de la sèrie La mala vida, on hi reprodueix els desastres i el patiment de la guerra, la misèria humana i la vida als barris.